del nen que clar, per no és que ja també veus que s'identifiquen tant amb el fet que caquegen que per a la persona en qüestió no hi ha res més. És viure en el seu ego. És que aquesta és la gran mentida. Clar, i perden i no veuen la riquesa i les possibilitats que tenen. Fins i tot el noi amb la noia, que jo dic, oi, per què no es fica una camiseta amb el nom o per què no ho escriu, per què no són més creatius quan tenen el bloqueig, no? Perquè diu, sí, parlar és per comunicar-nos, però hi ha moltes altres maneres de poder comunicar, fins i tot sense... Cuidado, no, això no n'hi ha... O sigui, si tu vols parlar, tu parles. No. És a dir, com verbalmente me cuesta o no me funciona, te lo doy escrito. Sí, però no funciona en situacions d'estrès. No. La situació d'estrès és una altra mica. Ens ho han ficat aquí molt. No existeixen les situacions d'estrès. Existeixen les situacions a les que tu li confereixes la característica d'estrès. És que és molt diferent. Fòbia, no? No. Tu te lo guises, tu te lo comes. És a dir, si los que hay aquí empiezan a hacer vudú, magia negra, y hay 200.000 personas más que se ponen a hacerme magia negra, a mí no me va a afectar en absoluto. ¿Pero por qué? No porque yo sea un genio, ni un iluminado, ni alguien de otro planeta. No, porque es que yo no creo en la magia negra. Entonces, si no crees, no te puede afectar. Pues entonces lo mismo. El estrés. Esto es estresante. Bueno, es estresante si tú lo permites. Si no, no. Ahí está el kit. Entonces, cuando hay ocasiones, y yo lo he hecho, ojo, en que, hostia, no me sale hablado, cojo una hoja, un papel, esto es lo peor que puede hacer un tartamudo. Porque automáticamente está bloqueándose él solo y se está dando el permiso para no soltarlo. No, olvídate, si tú quieres hablar, habla, suéltalo y hazlo. El resto es el mundo exterior que sigue su marcha día a día. Hagas lo que hagas tú, el tren sale de su estación, el avión aterriza, todo eso sigue y sigue y sigue. Eso no lo controlas tú. Tú solo te controlas a ti, eso sí puedes. Quan una tartamuda evita parlar, el que està fent és donar-se a si mateix el missatge pervers de que tu no pots o tu no vals. O sigui que, com diuen... Molt bé, és fer. Si tens por, la por és energia, doncs fer servir la teva energia per fer allò. Però de vegades també hi ha coses a la vida que van a favor i jo veig que qualsevol problemàtica que puguem tenir tots, l'autoestima és molt important, no? I jo tenia un germà que quequejava de jovenet i li vaig preguntar un dia com ho va deixar de fer. I ell em va dir que clarament va començar a millorar a mesura que professionalment va començar a tenir èxit. O sigui que clar, també hi ha coses exteriors que també ajuden a que surtis endavant, no? De totes maneres. Hi ha situacions exteriors, sempre, però la base no és la situació exterior.
exterior. És el valor que li confereixes tu a l'enfoque. Això és el que... O sea, al final siempre estás tú. Y sin ese tú, ya puede haber situaciones exteriores, ya. Sí, sí, sí. Es igual. Es el como tú las coges, tú las enfocas, tú reaccionas. Y en muchas ocasiones hay gente que digo, hombre, tú. Eso es egoísmo. No, señores, no. O sea, egoísmo es causar un beneficio hacia ti, causando un perjuicio voluntario a otro. No, no, yo no les hablo de eso. O hablo de tú, es porque el mejor que se conoce vas a ser tú. Y el mejor que sabe lo que tiene que hacer dentro de uno mismo eres tú. Y el único que de verdad... Yo no hablo de ayudas, apoyos, eso es otro tema, no, no. Pero el único que de verdad tiene la sartén por el mango eres tú. Una pregunta, ¿sabeu si tots els que caqueixen pateixen? O, clar, jo crec que també influeix el caràcter, no? No, no, jo caqueixo i no pateixo. Patia, eso sí. Ja. Influeix... El cómo tú haces tú, el enfoque que hagas tú, esa es la base de todo, pero de la tamudez o de cómo hagas una tortilla de dos huevos. ¿Es igual? Sí, una gran mayoría pateixen molt. Una minoría no, son. S'ho agafen bé. I viuen bé. I aquesta gran majoria que pateixen molt se senten molt identificats amb el seu jo tartamut, que limita molt la vida, limita molt les relacions socials, i degut a les creences negatives sobre si mateixos, doncs tenen una vida limitada. És el jo no puc. I el que deia l'unisme de fer, atrevir-se, a fer. Això és la llibertat de l'ésser humà. En cada moment decidir què fer amb el que et ve. Si t'esponses o si fas coses. Si la reacció del por del cos paralitza, o si lluites, o si te'n vas. Llavors, avui en dia que vivim a la societat de la por generalitzada, por a moltes coses, por a quedar-se sense feina, por a caure en la pobresa, por a la malaltia, por a el que sigui. Doncs s'ha de recuperar aquest sentit últim de la llibertat humana. És el de decidir què fer. I no deixar-se trepitjar per ni per nosaltres mateixos, ni per el de fora. I
el nostre missatge és aquest. Tu decides, tu haces. Lo de canviar, lo de... canviar l'enfocament, doncs és la percepció. Quina és la percepció de la realitat? T'ho creus, eh? A veure... Molt bé. Què més? Hi ha més preus? O puntes o ja n'esteu tips? Ja. És una bona... Això és? 9 i 5. Hi ha alguna... punta més? Jo, a veure, si alguien se... O sea, si no hay más, no pasa res. Pero, por favor, que nadie se quede sin preguntar porque me da corte, me da miedo... Ah, sí, o... sí, sí. Eso no, no, eso no, eso es una tontería. Una de las cosas que pasa molt és... Vull dir... Vull opinar, però hi ha una veu sautejadora que em diu la teva opinió no és important. Calla-te, no? Doncs sí, totes les opinions són... importants. I a veure, alguien me dijo un dia que és que, coño, cuando veo tus conferencias aprende. Digo, sí, que no te imaginas que el que aprendo soy yo. Porque a mí me han hecho de vez en cuando cada pregunta que digo, ostras, los tartamudos somos la leche, hasta ese extremo llegamos, tú. Así que bueno, ¿alguna preguntita más? ¿O ya no más? ¿Más? ¿Alguna pregunta más a la una? ¿Alguna pregunta más a las dos? Gracias por haber venido aquí.